és l'últim brigadista en el món. Fa 2 anys ne quedaven 5, ja no es manejaven massa, però han anat morint perquè ell era molt jove. Ell, quan ve el tema de la guerra, ell té 17 anys, de Casablanca ve al Alcàsser, tenia 10-11 anys, s'incorpora a l'escola, com us ha dit, aprèn el castellà, escriure-lo i parlar-lo, i quan té 17 anys comença la guerra. Ve el cop d'estat franquista, comença la guerra i se'n va com a milicià espanyol, que no era espanyol, se'n va al front de Terol. Després d'una sèrie d'avatars, quan es donen compte que té 17 anys, diuen: tu eres menor d'edat, tu no pots estar així, i l'envien a casa. Què ocorreix? Va a l'Ajuntament i diu: falsifiqueu la meva edat, en lloc de 17 fiqueu-me 19. Ai, per què? Dic, perquè vull tornar al front. L'Ajuntament no tingué problemes burocràtics ni oficials, perquè com no té ninguna referència d'ell, ell no naix en Alcàsser, ell naix en Marsella, i resulta que diu: fem el certificat, no tenim ningú compromís. I així torna al front, és ferit en el front, en la batalla de Terol. Del front, després de passar 2 o 3 mesos de convalescència, torna al Alcàsser, i en Silla, en un moment determinat, anant i venint, se dona compte que hi havia una bateria de brigadistes internacionals italians. I diu: escolteu, que jo soc francès, me voleu a mi, jo sé valencià i sé castellà. L'abraçaren ràpidament, tenien un traductor de primera mà. Total, que es vingué molt bé. I s'incorpora en les brigades internacionals. Era francès. Ell, com a brigadista, passa 1 mes o 2, encara tenia problemes en la convalescència, encara hi queda alguna de metralla en el cos. D'ahir ve el pacte de no intervenció, estem ja en el 38, i diu: aneu a ser expulsats d'Espanya. Azaña no ha plegat a un acord per a que tots els estrangers d'Espanya s'isquen. Sí que eixiren els brigadistes, però sobretot Hitler i Mussolini no retiraven les seues tropes, seguiren en Espanya. Ell és expulsat, ell torna a França, estem a final del 38, xiner del 39, passa 2 mesos en la Pobla Llarga, resulta que estan tots al voltant de València, n'eren 2.000 brigadistes internacionals, i diuen: aneu a retirar-se de la capital una mica. I passen els 2.000, 1.200, 1.300 de parla francesa, belgues, francesos, luxemburguesos, a la Pobla Llarga. Ell està aquí 2 mesos i mig en la Pobla Llarga com a brigadista. En la Pobla estan esperant-nos perquè sap casa per casa una sèrie d'anècdotes tremendes. I els altres 700 o 800 estagueren en Castelló de la Ribera. I al final són expulsats. En un vaixell passen a Barcelona, de Barcelona ja entren en França. En França, ell diu: jo soc francès, he nascut en Marsella. L'envien a Marsella, allí passa 10-15 dies, diu: sí, què faig jo? Tinc la família en Alcàsser. Estem en xiner del 39. Què faig jo així? Si la família la tinc en Alcàsser, jo vull tornar a Alcàsser. A més, que la república en què viu, se'n va al cònsul espanyol republicà en Marsella i diu: dona'm un visat que vull tornar a Espanya. Diu: tu estàs boig, xiquet. Ell és jovenet, en aquest cas ja tenia 10 anys, i diu: però si estan tots volent ja vindre, exiliant-se, com tu vols tornar a Espanya? Diu: tinc la família, a més, la república en què viu, en València, així diu, ho conta ell, i diu: jo vull tornar a València. Ve al Alcàsser, intenta incorporar-se l'altra volta en les tropes, en aquest cas era aviació, que estava al camp així en Albacete, però què ocorreix? Les tropes franquistes ja entren per Sagunt, per el nord de València, ells es donen compte que ja la cosa s'ha acabat, se'n van al port d'Alacant, ell us contarà coses del port d'Alacant tremendo, d'allí passa al camp d'Albatera, del camp d'Albatera, com a pres, al camp primer el dels Almendros, després al camp d'Albatera, al final acaba en Portaceli, altra presó, és un centre d'assistència, i d'allí passa ja a la càrcel Modelo. És juzgat, el condenen a 12 anys i un dia. 30. Ell diu 30, però... No, me condenaren a 30 i al mes vingué a la càrcel el jutge i em digué si volia filmar 2 anys i un dia, dic, assegués, tanqui els ulls i li vaig filmar 2 anys i un dia. S'acaba de dir un poquet la teva xocoteta biografia, d'allí passa 3 anys a la càrcel, de la càrcel acaba en la càrcel d'Alcalá de Henares, per cert, i d'allí quan ve a casa s'incorpora nada més i nada menys que com a
enllaç de l'Agla, que són els guerrillers del Levante, també es diuen maquis, que estan en les muntanyes de l'interior de València, estan lluitant i fent atemptats. Ell s'incorpora perquè en Catarroja, Silla, hi ha gent molt ben preparada, i el capten, i es feien d'enllaç en la clandestinitat, en el món civil, per a donar-los protecció quan venien a fer atemptats, d'alimentació, d'armes, si podien aconseguir-ne, de vestimenta, dormir alguna nit, i ell era un d'ells. Quan els agarren, estem ja en l'any 1947, són torturats i fusilats dos dels tres companys de Catarroja i de Silla, i ell té que fugir, després te dona el temps, té que fugir i se'n va via Barcelona, en Barcelona passa una setmana o dos, d'allí agarra un tren, diu vés-te'n a la frontera i fuig, exilia't a Camp a Través. Se'n va en un tren, en Olot se dona compte que dalt venia la policia, dalt del tren, bota del tren i des d'Olot a França, creuant els Pirineus, 3 dies i 3 nits, sense menjar i beure, i se'n passa a França. Passa a França, el primer poblet. Tu, altre espanyol que ve, diu, no, jo soc francès. I aquesta és la història, més o menys, d'este home, que aneu a sentir-lo, que ara li toca. Jo vaig al començar per veure si s'olvida la mentira de dir que en Espanya hi hagué una guerra civil. En Espanya hi hagué guerra civil quan al començar el general Sanjurjo i el seu segon, que era Emilio Mola. I Emilio Mola estava en Burgos. I estant en Burgos tenia soldats espanyols. I és ell el primer que se subleva. I el dia 17 de julio li envia un telegrama al seu jefe, a Sanjurjo, perquè se vinga. Però allí passava una cosa, i és que hi havia un almirante alemà, Canaris, que no tragava a Hitler. I Hitler ajudava a Sanjurjo i a l'altre. I com no tragava a Hitler, formà un exèrcit ell. I enviar primer parlar un dels seus agentes en Franco, que estava desterrat a Canàries. I quan li digués si volia quedar-se, encarregar-se, que l'altre li donaria l'exèrcit que calia, digué que sí. I llogaren un avió anglès que vingué a Santa Cruz de Tenerife i Franco estava vestit de paisà i agarrà a Franco, a la dona, Carmen Polo, i a la filla, Carmen Franco Polo. Agarrà els tres i per ahir se'ls emportà a Tetuán. I quan ha plegat a Tetuán ja tenia un exèrcit de 30.000 homes, 130.000 homes. De 130.000 només que hi havia 1.200 espanyols, que estaven, com tots els anys, n'enviaven 1.200 a fer el servici militar a Melilla. I ell entrar, se calcula 3.000 alemans, perquè els alemans quasi tots eren jefes de l'aviació. En l'aviació, Goering deixà en Palma, Mallorca, el general Estel, no sé els alemans com ho diuen, i el coronel von Richthofen. Però n'hi havia això. Els portuguesos vingueren 12.000 i el jefe era el coronel Di Espinola. Després venien uns 20.000, el primer viatge de moros que vingueren devien d'haver-ne 20.000, baix les ordres del coronel Yahweh. Després d'ells venia la secció internacional, un exèrcit que hi havia d'internacionals, legionarios, que hi havia, ahir tot eren bandidos, que pegaven a fugir dels pobles i anaven perquè la policia no els agarrara ahir. I després d'ell venien els italians, i els italians
portaven el Gordo, perquè tenien 70.000 homes i un vagó de generals. Hi havia Baglio, Bontempi, Roata, Copi, el coronel o el corredor de bicicleta, el general, i Gamberro, en fi, Gambara, però eren tots gamberros. I en tot aquest personal, i resulta que el jefe del govern francès, que era socialista, més pronto socialista, i formar el comitè de no intervenció en seguida, perquè resulta que quan Hitler vengué armes a Sanjurjo a crèdit, la República Espanyola anava a comprar armes, que era en novembre del 35. Comprar armes a França i les pagar en seguida, aquella crèdit, però el govern francès pagà en seguida les armes, en novembre o diciembre del 35. I este jefe del govern francès ho sabia, això. Si havia tingut dignitat i havia sigut un home, haver cridat al jefe del govern francès li havia dit: veniu-se'n en seguida per les armes, que jo vaig a formar el comitè de no intervenció i no podran eixir les armes. I vaig formar el comitè d'intervenció antes. I quan ve el jefe del govern per les armes, li diu: ho sent molt, però no puc donar-vos les armes perquè el comitè de no intervenció m'ho ha prohibit. Ser criminal, si eres tu que has fundat el comitè de no intervenció, perquè no dones les armes antes. I el mal no és això. No dona les armes que li perteneixien al govern de la República, però l'altre entra en 130.000 homes, en tanques, en avions, en submarinos, en tot el que volia. Alemà i italià. I això no és estranger. Ell el que vol apuntar és que hi havia tants estrangers, per una banda com també per l'altra, perquè brigadistes internacionals recolzant la República n'eren 45.000 i per l'altra banda n'eren 200 i pico mil. El que vol dir és això, jo no sé si era per provar armes, per defensar la República uns i per altres, per defensar altres interessos. Clar, així hi havia molt de soldat estranger en Espanya. I ell diu que això no és una guerra civil, que això era una guerra internacional de prova per al que venia després. Per això ell no diu mai guerra civil. Perquè no és guerra civil. Una guerra civil és quan són dos costats del poble, com el que passava en França en 1789, que estaven els republicans contra els monàrquics, o el que passava en Mèxic en l'any 12, que estigué el poble de Mèxic contra Maximiliano, que era emperador, o el que passava en Rússia en 1917, que eren els russos contra el tsar. I per què en Espanya, que l'altre tots són estrangers, com pot ser això que sigui una guerra civil? Mai en la vida. Anem a entrar en anècdotes. Mira, jo quan venim a un poble sempre dic: quina anècdota coneixes del poble que anem? Per ell ne coneix molt, però de Carcaixent m'ha fluixejat un poquet. I recorda un pres, que ara vos contarà la càrcel. Conta-lo de la càrcel en la Modelo, com estava estructurat, i quan coneixes a un d'ací de Carcaixent. I ja no me'n recordo el nom que li donaven. Ho ha dit antes, però 96 anys. El 30 de julio 97, per això li diem Budell. I jo no sé el que haurà fet. La qüestió és que les dones de Carcaixent, quan volien cridar els xiquets que entraven en casa, li feien: veniu que ve Budell. I els xiquets sense ir a casa. Així és que no tenia que ser molt bona persona, aquest Budell. Era republicà, pareix ser que ja ho sabeu, la matança se produïa per ací i per allà, i pareix ser que era una persona, me conten que si era anarquista, no sé qui m'ho ha dit, i que perteneixia a la col·lectivitat, i que ja sabeu la matança que se va produir també contra la patronal, la dreta, etc. Bé. El que sé és que a mi, quan me passaren de la càrcel Modelo de València, seria el 18 de junio del 42, a ell el condenaven a mort en aquest moment.
I a l'anar-me'n a Aranjuez, en fi, no sóc jo, és la càrcel que m'envia a Aranjuez, perquè volien fer-me anar a treballar al canal de Dos Hermanas de Sevilla. I no sé com quedar al final, però Menaní estava condenat a mort. M'emprenim cronològicament. Què passava en la plaça Sant Agustí? Antes, en aquell temps, en València, havia un carrer que deia el carrer de Sant Vicent. I estava partit en dos. Hi havia el carrer de Sant Vicent de fora i el carrer de Sant Vicent de dins. I jo estava en la columna Pablo Iglesias. I a la plegada a la punta del carrer de Sant Vicent de fora, a l'altre costat, a l'entrar del carrer Sant Vicent de dins, n'hi havia un altre jove de la columna Pablo Iglesias. I diu, Almudévar, vine. I passa i dic, què hi ha? Li diuen Llàcer. Dic, què hi ha? Diu, anem a entrar en la iglesia Sant Agustí. En la iglesia Sant Agustí a mi no me s'ha perdut res. Diu, no siguis així, els teus ulls no van a creure's en el que vas a veure. Home, també diràs, anem, entrem. I tenia dos portes. La principal donava a l'avenida i pel carrer de Sant Vicent de dins n'hi havia una segona porta. I entràrem per ahí. I me porta a l'altar. I a mitjan camí em fa entrar en un quarto. I no hi havia ni una cadira. I em porta a la paret d'esquerra. I resulta que es veu que tocaren i van veure que el tabic sonava fofo. I van i assolen el tabic. Assolen el tabic i se troben en 4 estanteries. I a cada estanteria n'hi havia una monja i el seu recient nascut, que fa 8. D'ahir me porta a la paret de l'este i el mateixet. Tocaren i també. I n'hi havia anat a vegar 4 monges i els seus recient nascuts. Claro, quan jo sabia això, quan me demanaren a Sevilla per anar a parlar en tots els discípuls de la universitat i dels col·legis d'això, era en el moment en què el trasto Rajoy volia prohibir l'abort. I entonces a mi jo i a les xicones sobretot es vaig dir, vol l'abort perquè és un criminal, perquè mireu, a mi m'ha passat això, i es vaig contar el que acaba de contar-los. I en això hi havia periodistes de la televisió sevillana i de la ràdio. I van i em diuen, és que vostè voldria dir tot el que ha dit ara a la televisió i a la ràdio, diu, i a la ràdio? Dic, sí, no tinguem por, com és veritat no diran res. Com que la ràdio, i estaven encarregats una professora, Cèlia, i un professor, Frank. I vaig fer les declaracions en la televisió i la ràdio. Ara, al cent de mà va i una dona de Barcelona que li agradava escoltar Ràdio Sevilla va sentir el que jo vaig dir i va dir-li telefonejar al professor Frank i diu, mire professor, jo fins ara no dic res perquè tenia por que me prengueren per una loca o per una embustera. Però quan ha sentit el que ha dit el brigadista en la ràdio, puc dir-li que jo entri en una iglesia de Barcelona i en el mig, en el centre de la iglesia, se va trobar una fossa on hi havia 2 monges en 2 recient nascuts, cada un al seu. I és quan entonces el professor Frank es va servir hasta de l'internet. I es veu que això plegar al papa que n'hi ha ara i... Resulta que supon que ha comprès perfectament que quan una monja quedava embarassada, estem parlant abans de guerra, abans de la república, per saber els anys que estarien allí, una forma d'evitar la mala opinió, l'escàndol públic, era fer-los eliminar en els dos. I d'alguna forma ell critica
el que ell va veure i el que representava la Iglesia en aquests casos quan estan en contra de l'avort. Però ell ha comprovat. El cas és que Rajoy ha acabat parant i ja no està contra l'avort. Prova que això va fer alguna cosa. Perquè perquè el trasto de Rajoy se torne per carrera és menester. Que conte lo de com estava organitzada la presó. Mira, és que això passà en el 36, quan es comencen a entrar en les esglésies, alguna les cremaven en la carrer, és quan se contempla. Però ja m'està preguntant, compte el que passa en la càrcel, quan te tanquen en la càrcel Modelo, com estaven distribuïdes les galeries. Tinc que dir-vos que l'any passat estaguérem en la càrcel Modelo actual, està a l'avenida del Sí de València, no sé si ho sabeu, supongo que sí, que ara han fet unes estructures que hi ha una sèrie de conselleries. Entre ells està la consellera, que és Graviela Bravo, que és de per esta zona, crec, de la Ribera, o per així d'Alcúdia. Bé, i el tema és que ella volia, perquè també és per la memòria històrica, per el tema femení i per justícia, i estaguérem allí. Hi ha 4 galeries que les han conservat encara de la càrcel, encara que han fet edificis tremendos i les galeries. Per tant, hi ha encara 4 galeries. I allí estaguérem en Graviela, es portava molt bé, la consellera de Justícia. Bueno, mira, si tenia agenda plena, va dir anul·leu tota l'agenda i s'ha reat 3 hores passejant amb nosaltres per dins d'aquella zona de lo que era l'antiga càrcel Modelo. I convocar la televisió i la ràdio. I quan t'aplegui dic, però això no és la càrcel Modelo. Això que és, ho han canviat tot, això no estava així. Diu, sí, no està. Diu, les galeries sí, dic, les galeries. Dic, la primera era Juan Simón. Juan Simón? I per què Juan Simón? Dic que vostè no coneix la cançó de Juan Simón, que era enterrador i tingué que enterrar la filla. Pues en relació a això, els condenats a mort, com quan es mataven i s'enterraven, pues tragueren la Juan Simón. Ara, la segona galeria, que és on estava jo, a nosaltres ens diuen la Dolorosa, perquè eren els primers, encara que ens xapaven, ens tancaven, perquè no vèrem els que anaven a fusilar. Però com estàvem enfront d'on anaven a firmar i cantant les internacionals, la Viva la República, i nosaltres ho sentíem tot, però la tercera no s'enterava, i la tercera li diuen l'havien pagat. L'havien pagat perquè en la tercera estaven els diputats, ministres, els abogats, els jutges, la música, i ells tenien tot el dia la porta oberta i podien baixar i passejar. Nosaltres no. Quan era l'hora, sí, baixàvem. I això, la tercera, li diuen l'havien pagat per això. I la quarta li diuen la Revoltosa i la senyora Gabriela, pues sí, era la Revoltosa perquè ahí estaven els criminals, els lladres i tota la mala gent, però ells tenien les portes de les celdes sempre obertes i armaven un escàndol, per això diem la Revoltosa. I nosaltres, les celdes eren d'una persona, però antes de passar-me a mi a la càrcel Modelo, perquè del port d'Alicant ens portaren a Los Almendros, en Los Almendros aplegaren. Acaba lo de la càrcel i anirem al port d'Alacant. Acaba lo de la càrcel i anirem al port d'Alacant. Pues li vas contar tot el que se passava en la càrcel, que hi hagueren de la càrcel i isqueren 2.240 que foren fusilats en Paterna. En la càrcel, com tu eres mestre d'esgrima? Conta'm. Vingué, era un toxicòmano, el director de la càrcel, don Ricardo Toledo, i li pegà per l'esgrima. I va fer entrar a un professor d'esgrima i demanar a veure quan volien anar a l'esgrima. I se'n presentaven 7 més, crec que eren 8, i se presentàrem a l'esgrima. Ara
professor pues, m'emprèn a donar lliçons, però quan aplegar a mi va veure que jo ja coneixia l'esgrima. Coneixia l'esgrima perquè on vivia en França, en l'Odeva, hi havia una escola catòlica i tenien espases de madera i nosaltres els republicans pues, se feien espases de madera també i anàvem i no volíem que anaren a les muntanyes que hi havia i es cascàvem en les espases i vaig dependre. I el professor es donava compte que seria i anà i li digué al director, diu, ahir n'hi ha un que sap bé l'esgrima, no és menester que es gaste vostè diners en mi, i anar i em va fer professor d'esgrima. I estava tan xalau per l'esgrima que nosaltres, per anar a la dutxa, tenia que ser cada 21 dies. I a nosaltres ens deixava anar 21 vegades per dia si volíem. Teníem lliure això, teníem lliure d'anar als altres patis, tot ho teníem lliure. Així és que al ser així, quan algú volia dutxar-se, venia a buscar-me. Al Mudeves jo volia dutxar-me a l'Evina. Anava a la dutxa i al de la dutxa li deia, este va a dutxar-se. Com sabien qui era, però el deixaven dutxar. Ara, n'agarraven algú en el pati que no tocava, venien i me deien, al Mudeves, ahir n'hi ha alguns que van anar al calabós perquè estaven on no tindrien que estar, com que anava jo i li deia a l'oficial de guàrdia, estos són de l'esgrima, i vosaltres no torneu a entrar, ells després es rient perquè sabien, no torneu a entrar ahir si no m'aviseu antes. Ale, entreu per aquí, per fer-li creure a l'oficial de guàrdia que hasta que plega uno de l'esgrima ve i me diu, Almudeves, tu saps el que diuen de tu? Dic, no, com vols que ho sàpia? Diuen que eres comunista perquè no ho vols dir. Pues mira, val més que ho vegin pel treball que no com Gonzalo Castelló, que era jefe, un dels directors del Partit Comunista de la província de València i va ser un trasto, diu Valmera i Sina, que era. Però el trasto del director volia, per dalt de tot, que prenguera l'hòstia. I en la mala hòstia que estava jo allí no me faltava només que prendre una hostieta tot el dia. Així que vaig tenir una ocasió d'eixir de la càrcel per anar a la presó d'Aranjuez i d'allí enviar-me a treballar al canal de Dos Hermanas. I a l'eixir, l'oficial, el gallo que li deien perquè estava calvo, diu, jo el conec a vostè. Diu, vostè diu, sí, soc el jefe de l'esgrima. Diu, mira, diu, vaig a tancar els ulls, perquè on vas estaràs millor que ací. Així és que pots passar. Dic, moltes gràcies. I és com anar a Aranjuez. I a la plegada d'Aranjuez, allí formaren 2 equipos de futbol i a jugar a futbol. Hasta que al no anar allà, el dia 19 de novembre del 42, me posaren en llibertat condicional. Va contar-vos el del port d'Alacant, que d'allí passaren al port però el port d'Alacant és molt important, esteu al costat del Cira i té un cas molt concret del Cira, que demanem al Cira tot el dia i que vos el conten. Després, si voleu, li pregunteu. Ara en seguida, però ara vaig a contar primer un cas que en el poble resulta que a l'estar les brigades internacionals mos enviaren fora. Ara, que deixaren entrar només cars francesos, és que parlaven francès, belgues, suïssos i luxemburguesos. I els altres, si vivien en França, els deixaven passar, però els altres no. Jo, els 15 dies d'estar en Marsella, cansat, me'n vaig al consul espanyol i dic, facin papers per tornar a Espanya. Dic, però tu estàs loco, xiquet? Estem en febrer i la guerra s'està acabant. Dic, però hi ha república encara? Diu, sí, doncs vull anar. Diu, jo
passaport no puc fer-te'n, però vaig a donar-te una carta perquè te presentes a un comandant de barco inglès, el Stanwell, que és amic meu, i ell te portarà a València, va a València. Com que a mi i l'home digui sí, vaig a València. Apleguem a València i tots a un refugi. Però un dels policies es dona compte que jo portava el llibre de les brigades internacionals i diu, tu no, tu vine, i em porta a l'oficina i el comissari no estava. Diu, on està el comissari? Ves a buscar-lo, li diu no. I aquell ve, el comissari llig el llibre i diu, però tu saps el que has fet, xaval? Dic, claro, si no ho sabia no havia vingut. Diu, home, a on vius? Dic, en el Càcer dins la família. I què vas a fer ara? Dic, entrar en aviació, si puc. Diu, això t'ho arreglé jo. Diu, te'n vas al Càcer? Diu, sí. I crida al xaufer i li diu, agarra este jove i porta-lo als cotxes del Càcer. I anant per agafar, el xaufer me diu, però com és que el comissari deixa el seu cotxe per tu? I li ensenya el llibre militar. Ah, bueno, ara caig jo. Dic, pues ha fet molt bé. Ara plega a l'autobús del Càcer i a Puig, i el cobrador, Llorenç, quan em veu, se la rea i es posa al costat, en vez de fer-me pagar, com a tot el món, se la rea i es posa al costat del xaufer. Entra en el car i veus que les dones del Càcer es posen totes a juntar-se l'una a l'altra. I les que hi havia de Silla que parava al car o de Picassent se miraven, però què passa? Apleguem al Càcer i me deixen baixar el primer. Jo, doncs, baixo. Encara no havia fet 5 metres. No molt lluny, a uns 30 metres, hi havia una tendeta. I hi havia 3 dones parlant a la porta de la tenda, cara per el car, l'autobús, i em veuen. I quan em veuen, fan el signe de la cruz en república. I se la reen, 2 cada una per un carrer, que jo sabia que no era el carrer on vivien. I la tercera, al no tindre carrer, es posa en una casa que no era d'ella, la casa del tio Ratolí. Dic, me cago en la mare, això què és? Bueno, torna a avançar i en això ves que es tira damunt de mi plorant i besant-me. En aquell temps moria un germà al frente i la germana no el besava. I eixa era filla de l'alcalde, Teresa, i acabava de casar-se. Dic, me cago en la mar, però què passa? I me diu, vinem a casa. Dic, anem a la meua, que està més prop, i d'allí anirem a la seva. Dic, no, has de vindre-me a casa. Per educació, dic, bueno, anem a sa casa. Anant pel poble, apel·legàvem en seguida, però vaig me fa anar per salonxerals. Dic, me cago en la mar, això què serà? Bueno, apleguem a sa casa, així, a l'estat Port del Mar, així en febrer, en aquell temps, en València feia bo, i tenia la casa oberta de part en part i estava granant. Ara jo, a la plegar sa casa, la filla entra i jo em quedo plantat en l'entrada de la casa. I va la dona i tira la granera. José, ¿eres tú? Dic, ai, però tia Teresa, qui vol que siga? Clar que sóc jo. I va i li diu a la filla, diu, vés-te'n a sa casa i cuidau com vas a dir-li a sa mare. I que vinga sa mare així. Quan se'n va la filla li dic, però senyora Teresa, puc saber lo que se passa? Diu, sí, te ho vaig a dir. Diu, el dia 18 d'enero el seu marit era l'alcalde. Diu, en l'alcaldia se va recibir una nota de Castelló de la Plana que t'havien fusilat el 18 d'enero a les 5 del matí. Ma mare, pues, quan ja poco más o menos sabia, però jo tenia una tia que havia sigut monja i quan vingué la república pues, demanaven quina volia eixir i que ella i una altra amiga i se n'eixiren. I era casar allí en el poble, però quan em va voler plegar, anar i tancar la porta. Dic, ai, pues si ma tia fa això,
I tot el poble es quedaren, però ningú volia saber res. Així és com vaig saber jo que m'havien fusilat. L'explicació és perquè resulta que en guerra se diuen moltes mentires sempre pensant en la publicitat d'avanços, sempre guanyen el contrari, no? Sempre són victoriosos i el contrari perd. En aquest cas, quan els brigadistes que havien estat en Castelló i en la Pobla van a València, en el vaixell tenien que anar a Barcelona per eixir cara a França. Estem en Xiner del 39. Què ocorreix? Que pareix ser que sí, que Franco sabia que els brigadistes que havien així en la regió valenciana i part de Conca, pues, se n'eixien en aquest vaixell. I no es pogueren fer en ell perquè viatjaven de nit, era un vaixell tot pintat de negre, no passaren. No contem les anècdotes, en el llibre ho teniu molt bé. I clar, Franco, entonces la publicitat era, hem aconseguit agarrar el vaixell de brigadistes internacionals que n'anaven 2.000 i ens hem afusellat a tots en Castelló, perquè com el vaixell anava cara a Barcelona, un problema era passar entre les Isles Balears i Castelló de la Plana i Tarragona, que venia a caure. O per raere entre Marruecos o entre Àfrica i les Isles, a veure com evitaven els submarins alemans. Bueno, és una història tremenda. Al final se conta que els havien agarrat i els havien afusellat. I no s'havien afusellat, havien passat perfectament. Sempre és la mentira que se conta a les guerres. Però jo volia que contares el tema del port. El port d'Alicant. Aplegueu al port, ton pare, tu... I dos més del poble. I el port estava... Tenia almenys 200 metres, perquè on estàvem nosaltres no aplegàvem només que els barquets xicotets. I a 200 metres estava el port on atracaven els barcos ja més grans. I hi havia com un carrer, per ahir passaven els camions i els carros per carregar i descarregar els barcos. Però nosaltres estàvem en un puesto que hi havia un xicotet port per barquers xicotets i enfront hi havia una muntanyeta i estava l'entrada molt estreta per barcos xicotets i nosaltres estàvem en aquest puesto. I en aquest puesto si érem una dotzena era tot, però eren de 7.000 homes i estaven quasi tots ahí perquè volien ser els primers a moure. I on estàvem hi havia 2.000 dones i 1.000 xiquets en aquest port. I nosaltres aplegàvem el dia 29. Al l'endemà, dia 30, a les 11 vaig entrar el cònsul francès, el cònsul anglès i al mig portaven el doctor Peset. I jo li dic a mon pare, ull, van a fer-nos tragar una mala pastilla. Diu, creus? Dic, sí, ja veuràs. Com que havia entrat un barco xicotet i el teníem de cara i posaren els tres, es posaren en el pont del barco. I justetet, si eren 20 ahir, era tot. Com venen a parlar els 20 quan els altres de 7.000 estan més per callar? La qüestió és que es posa el francès mirant-lo jo a la meva esquerra i a la dreta el cònsul anglès. I al mig el metge, el Peset. El doctor Peset, sabeu que hi ha un hospital en València, el doctor Peset era rector de la Universitat de València, metge, catedràtic, d'Esquerra Republicana, ho sabeu. I va el cònsul francès, és el que parla i diu, no tingueu por, esteu-se tranquils, el port està declarat zona internacional. I els nacionalistes, que diuen ells, que eren els nazifascistes, pues no podran entrar. Bueno, aquest dia no entraren. I jo, quan vaig sentir això, li dic a mon pare, jo vaig eixir a veure si puc enterar-me de lo que passa perquè això no està clar. És el comitè de no intervenció, això és una canalla. I menisc i aplega una plaça que hi havia i estaven 3 xavales i 3 xavals volent posar una bandera republicana.
i n'hi havia, fascista, i n'hi havia un capità de guàrdia assalto, que es deia, no la poseu, però aconseguien posant-la, vaig jo m'acosta al capità i li ensenya el llibre de les brigades internacionals, dic, capità, vol un cop de mà? Diu, no, veuràs. Trau la pistola, diu, o abaixeu la bandera o us abaixa a tots. En un rellant desaparegueren el sis i la bandera. I es quedem parlant un poc i el capità diu, bueno, jo me'n vaig a replegar la meva companyia a veure què és el que fem. Dic, pues jo me'n vaig al port a veure què fa mon pare. I a la que tira per entrar en el port estava de dones però a tibacaet. Jo dic, tens educació però estàs obligat a apartar-les per poder entrar en el port. Les aparte, espentejant-les un poquet, mon mare me sabia, però mon pare està a l'altre costat, i a que les aparte me trobe en els soldats fascistes, de Franco, franquistes, i no volien deixar-me passar, però en fi, peleant un poc, vaig poder entrar a treballar en el port. I dic, veieu el que ha passat? Ara què fa? Ells estaven, no podien, la infanteria no podien entrar en el port. Els que entraren van ser els italians, desarmats. Però entraven els italians al port perquè era zona internacional, perquè vegin el criminal que ha sigut el comitè de no intervenció. Els italians entraven i feien, veneu-nos tot el que tingueu de valor perquè els espanyols ho van a furtar tot. I jo, doncs, entri ahir. Ara vaig a baixar la infanteria de marina perquè deixen entrar al Canàries i un altre avió de Franco. Deixeu entrar els francos si és zona internacional, com deixeu entrar els barcos? Doncs el comitè de no intervenció deixa entrar els barcos. I baixaren la infanteria marina. Des de 7.000 homes que eren, n'hi havia 12.000 armats, i volgueren intentar morir matant, però hi havia 2.000 dones i 1.000 xiquets. M'emprengueren uns a tirar les armes al mar, altres se suïcidaren, i uns pegant-se tirs, altres pujant a barcos, i d'allí se tiraven de cap, no a l'aigua, a l'entrada dels camions i tot això. El resultat, ne moriren 45. Però ara, on estava jo, eren poquets. Hi havia 3 fileres de sacs de lentejes. I damunt d'aixòs 3 sacs de 3 fileres hi havia una dona que estava encinta, però a avançar, la pobra estava xitant, mirant sempre al cel. I va uno, que segons Toni era alcalde del Segre, es posa a afaitar-se allí on està la dona. I la dona, que estava cansada de mirar al cel i veure que no caia res, gira el cap i es posa a mirar com s'afaitava. Jo estava a uns 6 o 7 metres darrere i veia els gestos. A un moment donat ves que deixa la navaixa i s'eixuga en una toalla, s'eixuga la cara i agarra la navaixa. Però jo no vaig veure que agarrava la navaixa. Per això, quan va fer el gesto, jo no sabia el que anava a fer, i és que havia agarrat la navaixa i vaig ser de golla. Fíjense el xillit que pegà aquella pobra dona que va donar a llum. Tenia que haver xillat quan va veure aquell traço. Si veus com està la dona, ves a suïcidar-te en un altre lloc? Doncs no, justeta. El cap de la dona i el seu, si està en aquesta altura, ja era tot. La qüestió és que se suïcida i ja mos feren eixir en 2 viatges. El 29 es queden els primers i anaren al camp de los Almendros. Al 100 de maig, dia 30, mos enviaren a nosaltres a los Almendros. Jo de 9 anys em vaig xitar, vaig donar-me l'er i em vaig dormir. I mon pare i els altres 2 del Càcer quedaven parats. Ara, al 100 de matí, en març,
els armelers ja el comencen a tindre armeletes i tenen una bona punta tendreta. I jo, pues, antes de dormir, vaig mirar tot això. Ara, al l'endemà matí, me desperto i mire res de tendre. I em posa a fregar-me els ulls. I mon pare diu, tens mal als ulls, José? Dic, no, però crec que estic cego. Dic, com que cego? Dic, sí. Dic, això està ple d'armeletes i hi havia trosses tendres. Diu, pobre José, si saberes que així hi ha mils d'homes que fa més d'una setmana que no han menjat, volies que no estan cegos, que no està cego. Pues i al dia 31 mos enviaven al camp d'Albatera. I en el camp d'Albatera mos donaven a cada 24 hores una caixeta de sardines per dos, que hi havia 5 sardines, teníem 2 sardines i mitja, i uns 50 grans per ahir de pa. Així és que, què passa? Que n'hi hagué que morir de fam. Però els altres moriren d'estrenyiment perquè no se podia anar. Jo encara vaig tindre sort, vaig estar 10 dies sense poder anar a fer aulles pesades. I al remat, pues, després van i m'emprenen a fusilar un altre. Jo a l'entrar allí demanaren els papers a veure i jo tenia el paper de l'alcaldia d'Alcàsser com que era francès i havia plegat el 7 de febrer. I va el capità, que el tenia sempre en això, no me'n recordo el nom, en fi. I diu, al mirar el paper, diu, com que la República Francesa, diu, t'ha enviat per salvar la República Espanyola, cochino de francès, al calabós. I allí n'hi havia un calabós de ferro, que diríem talleres, i m'envia el calabós. I al mateix temps posava 23 oficials i això, republicans. I en aquest calabós, 60 encara podien xitar-se allargats, però a l'entrar els oficials i jo i tot això érem 180 i no podíem xitar-se. Dormíem espalda contra espalda en això d'això. Ara vingué el moment que fusilaven. En junio, el 4 de junio, ne fusilaren 3. I els del calabós no eixíem, però per això sí, 3 i a 30 metres posava tot el calabós. Però el criminal a mi m'agarrava del braç i em posava rere el piquete d'execució. Este braç, si me vegueren menjar, volia que moltes vegades perquè jo estava en l'alambrà, jo així rere i el pelotó d'execució davant. I jo agarrava, apretava i de tant apretar, pues el braç, que ja vaig estar ferit en guerra del braç, pues mateix ara moltes vegades no puc ni firmar. La qüestió és que em maten 4, 3 aquest dia, el 4 de junio. L'un viva la república, l'altre viva el socialisme, l'altre viva el comunisme, un tir de gràcia i a la fossa comuna. Ara el dia 10 ne fusilen 4. L'un viva la república, l'altre viva el socialisme, viva el comunisme, i el quart digué, tirar hijos de puta, i els fills de puta tiraren. Altra vegada, un tir de gràcia i a la fossa comuna. Ara el dia 16 ne fusilen a 2 soles, i quan apuntaren, digué, tirar cabrones, i los cabrones tiraren. El fusilen, li pega el tir de gràcia i tira a alçar-se. Segon tir de gràcia. Tira a alçar-se altra vegada. Tercer tir de gràcia. I tira a alçar-se 4 tirs de gràcia. Tranquil·litzat. Que les filles d'en França li diuen aporta't a ton pare, a mon pare, però que no conte lo d'Albatera, que és molt fort i se fica molt tens i molt nerviós. I sempre toca tallar-lo. Encara no tenia 20 anys i em fan aquest col. Bueno, canviem de tema. A veure què contem ara. Ho voleu preguntar? I al remar, com m'estrellà la guerra,
la Segona Guerra Mundial, tingué tanta por Franco que anà i de feu el camp, el feu desaparèixer. I a nosaltres ens envia els catalans per a Catalunya, nosaltres valencians per a València, i me portaren a la prisió d'Aranjuez. Vale. Però en el camp van a veure, el primer diumenge, jo ja estava calentet per lo de les monges que s'ha contat, el primer diumenge després vingué el retorn d'Albatera i mos deixà més nets que deixa l'elegia. Trasto, si segons vosaltres Déu va fer 10 mandaments i n'hi ha un que va dir, el sexto crec, no robar ni deixar bienes ajenos. I ell vingué, i el diumenge diu que Déu el posa per descansar, i és un diumenge per després que vingué. Així que les dues coses, perdonen que siga tan clar, però netejar el cul en les coses de Déu, això és un retorn. Però el més gros és que mos deixa nets, i al l'endemà en la hoja de Alicante va i diu que els presos roges del camp d'Albatera havien fet un regal a l'església d'Albatera per un valor de 3 milions de pessetes. Resulta que en un esprà va robar més ell, un diumenge per esprà, que los 7 niños de Écija en un any. I no content d'això, digué que li ho havíem regalat. I per tant, el sexto diu no mentir ni levantar falsos testimonis. Això va ser... Bueno, vale, mira, si voleu preguntes i seguim xerrant el que vulgueu, vosaltres mateixos. O si voleu contar alguna altra anècdota, ell no para, perquè este home veníem per aquí i seguís contant-nos. I coses que jo tinc en les seues memòries, te conta coses que ni en les seues memòries estan, perquè dic, però bueno, és que amplia, és que la memòria funciona, no sé com funciona. Lo del este d'ací de Carcaixent, lo de Budell, que me diu, això no està en ningú lloc. Al dir-li anem a Carcaixent, recordes algo de Carcaixent? I el tio bobina i diu sí, hi havia uno que el condenaren a mort i vivien de mal nom Budell, i en el poble ell contava que en el poble... I això no està... O sigui, que és que este home contínuament la memòria la té molt bé i va... Els xiquets, per fer-los entrar en casa, les mares dient veniu que ve Budell, i els xiquets ens deien per a casa. Així que no sé, i no sé si la fusilaren. Quan a mi m'enviaren al juez estava condenat a mort, però no sé. Si tenen alguna cosa. Digues. Preguntar-li, diu vostè que es va integrar en una brigada italiana, no? Sí. Per casualitat era la Garibaldi? Quan anaves a Silla i te pares incorporar a la brigada internacional... No, a la bateria Carlos Rosselli. Conta-li. A la bateria. És dir, que a l'eixir de l'hospital ania a presentar-me per veure a quina unitat espanyola m'enviaven. I va d'allí d'això del quartel, diu, mira, tinc este certificat, vés-te'n a casa i quan trobem alguna cosa per tu ja t'avisarem. Jo agarré allò, dic, me cago en la mà. Això és la quinta columna. I en vez d'entrar a casa, sabia que en Silla hi havia una bateria d'artilleria italiana i ania a la bateria i dic, miren, me passa això i això. Miren, m'envien a casa, dic, i és que no volen que torni al frente. Dic, vostès m'agarren? Diu, sí, home, no agarrar. Com van llegir tot el test que havia estat i tot això, i m'agarraren en la bateria i això. I ahir resulta que del poble ja n'havia salvat a 2 o 3, va salvar la vida diverses vegades. A Joaquín el Domingo, ell sí s'havia pegat a fugir del frente en plena batalla. Sabia que anaven a fusilar-lo. En sa casa jo anava en la germana, la tercera, Esperança. I va un dia, sentir-la la mare
i li diu: Esperança, si tornes a anar en eixe revolucionari, jo te tallaré les cames. Però ara ve el fill, el Joaquín Mingo, i havia escapat, i jo va buscar-me i diu: José, me passa això i això. Dic: vine, ja t'ho arreglaré. I el porté a la bateria i li dic al comandant: dic, comandant, vostè podria fer-li un certificat com el que s'ha presentat així, però que no el podem agarrar. I va el comandant dir sí. Li fa el certificat i en aquest certificat se presenta i entonces li digueren: bueno, pues torna d'ací uns quants dies i te direm on tens que anar. I quan t'aplega a casa i li diu a sa mare, diu: mira mare, José, allí me coneixien per Galló. Diu: José Galló m'ha salvat la vida. Pues ja no era el canalla, ja m'havia donat les 4 filles. Me cago en la mar, mira que n'hi ha de bullit. Ara estan allí en Silla, com es va veure que la ferida, així el metge intentà curar-me, però resulta que l'hospital de les Brigades Internacionals l'havien agarrat ja els feixistes, que era Benicàssim, i tingueren en un banc de fer caixes de talonxa, citat allí, i un xaval d'Alcàsser me tenia al cap, la filla del molí d'arròs de Seguellà ajudava al metge. La qüestió és que tallar 5 vegades i no pogué, diu: ja no talle més, el Muteber. Dic: com que no? Seguisca tallant. I un italià que s'estava netejant en l'aixeta, va i es desmaia, el trasto, és ell que es desmaia. La qüestió és que me curaren i m'enviaren a dormir a casa, perquè ahir dormíem en el Galatal, que diuen, dalt de l'andana. I el comandant diu: no, en l'andana tu agarres la cànguera. No, home, no. Bé, ja que vius en Alcàsser, vés-te'n a dormir al Alcàsser. Ara un dia, entrant en Alcàsser, veig a 3 xiquets que correguen dient: n'hi ha un que s'està cremant en el refugio, n'hi ha un que s'està cremant en el refugio. I jo vaig i no hi havia ningú. I entra al refugio i el xiquet me conegué. Diu: no em toques, que tu també moriràs. Dic: no t'apures, que vaig a traure't. I com justet vivia a 10 metres d'on estava el refugio, entré i agarré un pic. Dic: no el falles al primer colp. Tiria i vaig tallar el corrent al primer colp. Ara el trac, i una vegada el trac, quan t'aplegui dalt, ja n'hi havia almenys 200, i me l'agarren i se l'emporten a casa. Ara la mare del xiquet es pensava que eren ells que l'havien salvat, però jo una vegada em ballava i tot i em preparé, li dic a ma mare: vaig a veure el xiquet. Com que vaig a veure el xiquet, li dic a sa mare que com va el xiquet? Diu: ja va millor, vols voler? Diu: sí. I m'entra al quarto amb el xiquet i diu: mira, este vol veure't. I va el xiquet i diu: mare, el que m'ha salvat és este, i no els altres. Este és el que m'ha salvat. Quan preguntava sobre la bateria, com seria la teua bateria italiana? Carlo Rosselli, perdona, I qui eren els jefes, per si ell vol saber alguna més de la bateria? Els jefes, pues, jo ho he sabut no fa molt, quan els italians m'enviaren una fulla donant explicacions sobre tots els que estaven en la bateria, i estava el meu nom també, i resulta que el comandant era el mateix Carlo Rosselli, a la bateria. Vostès tindrien també, en la brigada on ell estava, s'imagina, és que no sabe polític. Sí, sí. Ell coneixia a Luigi Longo. Luigi Longo, sí, li diem el Gallo. Li diem Gallo. Ell era el comissari de les Brigades Internacionals. Ell era el comissari en jefe i estava en Albacete. Luigi Longo, sí. Recorda molts noms. I el president era un diputat comunista francès, Maurice, André Martí. André Martí. La batalla de Teroli?
No te sent bé. Sí. Sí, què passa en la batalla de Terol, per a que vosaltres no podíeu entrar, què passa en Terol? Mira, en Terol la culpa la tingué l'Estat Major. Pregunta ell. La tingué l'Estat Major, perquè el coronel Asensio, que era jefe de l'exèrcit republicà, si l'haveren enviat a guardar cerdos, la república havia guanyat. Això és el que puc dir-li. Perquè Teruel l'havíem agarrat com havíem volgut. Un dia estàvem en la trinxera i tan cansat estava jo de veure però així que fem, només que fem que menjar, jugar i passejar-se. I n'hi havia dos de Niça, França, els germans Ríos. I agarra el més xicotet que tenia de 9 anys. Dic, lleva tot el que puguem veure que eres un miliciano. Diu, i anem a avançar, a veure el que passa. I jo m'havia llevat tot i parlàvem en francès. Dic, si ens detenen, som estudiants francesos que volem saber què és una guerra. Diu, bueno, ara el que estava de guàrdia li dic, quan estarem lluny, vagi i avises al teniente García. Dic, camixim nosaltres. I el teniente García pues, vingué. I el comandant, que era del Cira, trasto més gran ja no n'hi havia, aplega i diu al teniente, però vostè què fa ahir? Diu, tinc 2 homes que han anat a fer una descoberta. Diu, tira un tir perquè se'n tornen arrere. I el teniente diu, jo no tire, jo no vaig avisar als fascistes perquè agarren els 2 xavals. Ara pleguem un puesto i s'amaguem un poc. I d'allí ja veiem això de retorns, el seminari de Teruel. Està en propers ja de Teruel. Vam veure, tenia 365 finestres, de dies de l'any. I en això ens vam veure una secció de cavalleria mora. I al veure-nos van, armats que estaven i a cavall, van i se'n van a Teruel. Nosaltres tranquils, però quan disqué l'avió, el trasto de Ríos pren por i se la rea corregués per carrer, ja estem descobert, ja no poden dir que som estudiants, i me toca pegar a fusil a mi també. Com que quan tornàvem a la trinxera, el teniente me diu, què és el que ha passat? Dic, hem aplegat a 5 quilòmetres, dic, no hi ha res, ningú m'ho ha eixit. Als 5 quilòmetres es veu que ens han vist de Teruel, sobretot els moros que entraven a cavall ho digueren, i així d'un avió i este tonto ha pegat a fugir en seguida. I resulta que el comandant li havia dit, que era del Cira, diu, quan vinga vostè a dir-me el que ha passat. Com que li conta el teniente i el teniente va i li diu al comandant, i el comandant pues, agarra uns quants i volgué anar a veure-ho ell també, com sabia que tenia 5 quilòmetres de lliure, i va i li diu al teniente, agarre 2 soldats i vinga en companyia meua. Diu, agarré el Mudeber. Diu, el Mudeber deixa-lo. Perquè com jo tenia 17 anys i era francès, podia dir-li el que m'ho donava la gana perquè era un trasto. Ell i l'altre, i el capità Simón Alba, que també era del Cira, aquell no era trasto, venia orxat a liquidar pel poble i van i fan un comandant, un capità, i després el feu, quan a ell el feren ascendent, el feren teniente coronel, a este el feren capità. I va, i el teniente li diu al comandant, agarraré el Mudeber. Diu, el Mudeber no, deixa-lo. I
anar i aplegaren, però ells no aplegaven a 5 quilòmetres, per si a cas, a 4 quilòmetres se'n donaven per carrer. I ve el teniente García i me diu, Almudévar, el comandant no pot tragar-te. Dic, claro, dic, sap que jo, si va mal la cosa, el gasque, perquè passà que nosaltres perteneixíem a la tercera companyia, que estava en Cascante del Río. I nosaltres, la tercera secció, mos feien anar a on volia, fins que plegà un dia que tots havien anat ja, feia quasi 5 mesos, tots havien anat en permís, n'hi havia que havia anat 3 vegades, i en una reunió que feu, vaig dir, qui vol la paraula? Dic, jo. Diu, i què tens que dir-me? Dic, que vostè quan pensa donar permís a la secció de l'olvido. Dic, què vol dir això de l'olvido? Dic, què vol dir? Que tots han anat ja, el pelotó dels gitanos, han anat ja 3 vegades i nosaltres encara no hem anat. Dic, així és que si no ens dona passarà alguna cosa així. Dic, bueno, s'acaba la secció. I va i mos tira fora, s'acaba la secció. Ara al eixir ve el sargento del pelotón de los gitanos a agarrar-se en mi. Tu per què has dit això? Dic, perquè és la veritat. I es posà a xillar i en això pleguen 2 capitans que havien sigut els tenientes de la secció, però com me definien, els va fer capità perquè no estiguin en la secció. Per al pobre García no li passa el mateix. I clar, al veure'm discutint en aquell, venen a felicitar-me per lo que li havia dit al comandant. Aquell que va veure que els capitans me feliciten, vaig escapar sense dir res. Ara el l'endemà, com no digués res, aplega i la secció la fa formar. Jo tenia barba. No sé per què em deixi barba. I a Puig dic a la secció, formeu, posar-se en descans d'ahir. A Puig dalt i dic, mira, si no mos dona permís, nosaltres no anem a relevar la secció. Mira on estan els homes. I els 2 sargentos davant. I jo, pues, i vaig dir, quan t'hauràs afaitat, te recibiré. Això és el que li fa mal? Pues a veure. I hi havia un barber en la secció, Juan Navarro. Dic, vine a afaitar-me, que no vol que tinga barba. M'afaita i torna a pujar. Dic, què fem? Mos dona permís o no? Si no, mira-los allà on estan formats, d'ahir no me'n deixarem. Diu, i per això necessites el metge? Dic, el necessitava el metge? No. Jo he vingut antes que el metge, perquè el metge em va veure baixar tan a pressa que diu, què passa, xaval? Dic, pues passa això i això. I el metge es veu que anava i digui, el xaval té raó, i es pensava que és que el metge va fer tot. Final vaig dir, d'acord, demà m'empreniu a anar 8 a 8, 8 per 8, com que posies 45 números i el número 45 me'l que dir. I quan t'agarren els altres 44, el vaig moure i diu, ai, i tu per què t'has guardat el 45? Dic, perquè si per desgràcia agarre de l'1 al 8, el comandant s'havia pensat que perquè havia lograt anar en permís, jo m'havia posat els primers. La qüestió és que al començar a donar-nos permís allí. Vale. Podíem fer 2 coses, tallar, preguntar vosaltres, o inclusiu que vos conte com casar en la Pobla Llarga a dones espanyoles en els brigadistes, en estrangers, soldats estrangers, obligatòriament perquè França, el president de França, no permetia, quan els expulsen, que anaren matrimonis que no estigueren casats legalment, perquè era una forma de que els estrangers s'emportaren dones i s'exiliaren. Per tant, els obligaven a casar-se legalment. Què ocorreix? Si voleu vos contar això i tallem el que vulgueu. Resulta que casat per l'alcalde antes se feia. En lo civil era l'alcalde que casava. I per què volia un xutxe? Ell volia el xutxe. Eduard Daladier, el jefe del govern francès,
més trasto que ell ja no n'hi ha hagut. I ve el comandant i me diu, tindràs que anar a veure el xutxe d'ací de Polo Llarga si pot casar-los. Com que me'n vaig a trobar al xutxe i me'n prenc a parlar-li i el xutxe només que feia que mirar-me, no deia res. I al remar, quan acaba de dir-li, diu, però com parles tu també el valencià? Dic, ui, mon pare és d'Alcàsser, ma mare és valencià, i jo he anat a treballar, a tallar rabos de ceba, a pregar creïlles, i parlant en les obreres, pues habré après el valencià. Diu, puesto que és aixina, jo te vaig a donar els certificats de casament, tu cases als teus amics, me'ls portes, jo poso el cunyo i es firme, i ja està casat, te va bé? Ai, si li va bé a vostè, sí. I així és com ne quasi 5. I va admitir això. Hem aconseguit documentació del registre civil de la Pobla en la que n'hi ha una sèrie d'estrangers que estan casats en espanyoles. Per cert, totes són espanyoles i estos són estrangers per els noms. És veritat que d'ell no n'han trobat massa, sí, perquè ell recorda algun nom, però se'n casaren molts. Alguns inclusiu se casaren i se quedaren així per no exiliar-se als països d'origen, entre ells Alemanya i Itàlia, perquè com venien de defensar la república, si tornaven a Alemanya, entre Hitler i Mussolini eren perseguits perquè quasi tots eren del Partit Comunista Europeu, és la veritat. Per tant, preferien quedar-se així. Alguns se quedaren, altres s'exiliaren, però sempre en dones espanyoles, és molt curiós. I ell tingué que fer d'intermediari. I alguns se suïcidaren. En Pobla Llarga hi hagué un italià, al no deixar-lo entrar en França, pues es penjà allí en una casa, en un garatge de Pobla Llarga. Vale, bé. Jo penso que hi ha... Sí, està bé. I al l'endemà s'enteràrem de que en Sagunto n'hi havia una bateria txeca, la bateria Skoda, antiaèrea, i dos dels artillers, com el govern francès, Eduard Daladier, es va refusar l'asilio, pues anaven i es suïcidaren en el peu del taller. Si voleu, diré dues coses. Una, si voleu Perdoneu. els llibres són a 10 euros, si voleu els adquiriu, ell vos es firmarà. I dos, fer-se fotografies totes les que vulgueu en ell. Avui hem estat en l'institut i als 3/4 d'hora que estem allí fent-se fotografies en ell, en la bandera, en el puny en alt, el que vulgueu.